Llengua. Sí, avui anem a Caldes, amb uns banys termals, escolta tu que bé. No anem a Caldes, no, t'he dit que anàvem a preparar un vídeo sobre l'aigua, sobre l'espa, sobre els banys termals, però no anem a Caldes. Sí, mira, podem anar a Caldes de Boí, podem anar a Caldes de Malavella, podem anar a Caldes de Montbui, podem anar a Caldes d'Estrac, a Caldetes, on vulguis. De moment, David, de moment ens quedem aquí, però és més, anirem a traspassar fronteres per parlar de llocs que estan relacionats amb l'aigua, amb banys termals i tot això. Sí, David, mira, on podem anar? Anem a Alemanya, anem a la ciutat de Baden-Baden. Baden molt, si no ho van a banyar. Perquè, clar, això de Baden vol dir banyar-se, no? Llavors, Baden-Baden. I anem al país del costat, anem a Àustria. També, amb un Baden, Baden-bei-Wien, que també és un nom de ciutat, és una ciutat també termal. I anem cap a un altre lloc, let's go to Bath. Bath, clar. Bath és el bany, clar. És el bany. Oh, té a veure amb Caldes, això. Anem a Caldes o no anem a Caldes? No. Bath és una ciutat d'Anglaterra que també, doncs, el nom està relacionat amb l'aigua, amb el bany, i ens encanta això. Continuem. Anem a casa, anem al nord de França, anem a la ciutat de Malo, però no és qualsevol Malo, és Malo-les-Bains, que està situat arran del mar. Malo-les-Bains. Llavors es veu, no? Les partícules com indiquen que hi ha uns banys, unes aigües termals, el mar al costat, un riu, etc. I anem cap a Itàlia, andiamo a Montecatini Terme. Terme. Les Termes, és un barri de Sabadell, les Termes. I allà hi ha un spa? Home, no ho sé. Spa! Spa. Una altra ciutat. Anem a l'Spa. Spa, no, una ciutat Spa que és situada a Bèlgica, que és molt famosa també per la seva aigua, perquè Spa vol dir aigua natural. I també anem a la República Txeca, a la ciutat de Karlovy Vary, també coneguda com a ciutat termal, i vol dir Karlovy Vary, aigua en ebullició. Oh, jo sí que bullo, Ja ho veig, ja. Ja bullo per anar a Caldes, I finalment anem molt més lluny, anem al Japó. Sí que anem lluny. Sí, home, clar. Però així anem a Caldes d'això es tracta. Anem al Japó i anirem al poble de Shibunza. Shibunza vol dir font calenta i també és un poble conegut per les seves aigües termals. Us ha agradat aquest viatge? Mira, he de reconèixer que m'ha agradat. M'ha agradat això de descobrir tants pobles que el seu nom vol dir aigües termals i tot això. Sí, molt interessant. Però com a conclusió de tot això, com a reflexió així molt pensada, jo diria, anem a Caldes o... Mira, et proposo una cosa. Anem a un altre lloc a fer un spa. I et convido jo. Sí, on anem? Anem a Amélie-les-Bains. Això no fa cap mena de gràcia, Abans he dit que bullia, però ara sí que bullo de debò, Què vol dir Amélie-les-Bains? Amélie-les-Bains no existeix. No, perdona. És els Banys d'Arles. És un poble del Vallespí. No comencem a posar noms d'aquests. No. Mira, anem. Amélie-les-Bains. Els Banys d'Arles, sobretot. Els Banys d'Arles. Passa cap allà, francesa. Els Banys d'Arles. Amélie-les-Bains, llengua ferit, som-hi. I anem a Amélie-les-Bains. És els Banys d'Arles, és un poble del Vallespí. Home. Però, escolta, anem a Caldes o no al final?